La fira és el gran aparador econòmic, comercial, social també, perquè tenim la mostra d'entitats de la ciutat i on hi ha un element molt important que és la pagesia, que és aquesta exposició de fruits del camp, que hi ha tradicional, i és un espai que jo crec que hem aconseguit que reflexi veritablement el conjunt de l'activitat econòmica de la ciutat en tots els seus sectors. Les innovacions a l'agricultura també han arribat i hem tingut l'oportunitat que les persones que puguin disfrutar de poder menjar un producte, diguéssim, que està aquí a casa nostra, potser desconegut, que està tan a la voreta de nostra. I aquest any volia ressaltar que serà un producte, jo diria, nou estrella, que seria l'envasat d'avui del carxofa. Ja sabeu que amb el Tastar Viladecans promovem el producte de l'horta de Viladecans, diferents elaboracions. Primer es va fer la crema de carbassa, després va ser el sofregit de tomàquet i enguany el que presentem, aprofitant aquest aparador i la 49a Fira de Sant Isidre, la carxofa, concretament cors de carxofa amb un bon oli a punt per obrir, escalfar i menjar. Hem generat un espai molt més amable, amb terrasseta, on la gent pot gaudir de la música, dels menjar, del beure, de la companyia. I jo crec que ha sigut una aposta molt important que marca una miqueta la línia dels propers anys en com haurem de treballar. La gent hi participa molt activament, el comerç de la ciutat munten els seus estants i estan esperant que la gent coneixi els seus productes i bé, és una porta més pels negocis que tenim tots que la gent pugui conèixer el producte de primera mà. La mostra és un projecte que comencem a viure a l'octubre, que és quan fem la primera reunió, i des de l'octubre fins a aquesta data, que és a mitjans de maig, es fan un munt de reunions, treballem un munt de projectes i l'objectiu és que tot el que passi aquí sigui consensuat i proposat des de les pròpies entitats.